Bon dia, president. Gràcies. Bon dia, senyores i senyors diputats. Per mi és avui un honor estar davant de tots vostès aquí per adreçar-me i parlar d'un tema que crec que ens interessa a tots, un d'aquells temes dels quals des de Ciutadans sempre estem dient que són els problemes que realment interessen als catalans en contraposició a altres temes que creiem que ocupen l'agenda política catalana sense que la majoria dels ciutadans de Catalunya, la majoria de la població de Catalunya tingui un especial interès o tingui un interès excessiu en aquells temes. És evident la contraposició que estic fent, a ningú no se li escapa, entre el fet que fa molts anys que a Catalunya parlem cada dia sobre la qüestió de les relacions entre Catalunya i la resta d'Espanya, sobre la qüestió de si Catalunya hauria d'esdevenir un estat independent al marge d'Espanya i de la Unió Europea, el debat identitari. Jo crec que tot això que té un interès per una part de la ciutadania de Catalunya, molt respectable, no és un dels problemes que preocupen de forma principal als ciutadans de Catalunya. La corrupció i l'atur són els problemes que preocupen a la majoria dels ciutadans d'Espanya i concretament crec que no podem destacar triar. Crec que no es pot dir que els ciutadans de Catalunya estiguem exempts d'aquesta preocupació o tinguem menys preocupació per la corrupció que afecta les nostres institucions, que afecta el nostre sistema polític. És veritat que hi ha un detall curiós, que és que el Centre d'Estudis d'Opinió, a diferència del CIS, fa un parell d'anys que ha deixat de preguntar als ciutadans de Catalunya sobre la preocupació per la corrupció. Jo crec que aquest és un detall, si més no simptomàtic, de fins a quin punt la corrupció ha tingut a Catalunya un punt de voluntat de silenciar el discrepant o silenciar el denunciant, silenciar tots aquells que denunciaven la corrupció d'una manera oberta i sense embuts. Això sí, el CEO de preguntes sobre si volem ser un estat independent, sobre si volem ser un estat federat, sobre si volem ser un estat confederal o una república imaginària, ens fa preguntes a cabassos, però sobre corrupció no se'n parla gaire. Doncs bé, segons dades de l'Organització Transparència Internacional i del Consell General del Poder Judicial, Catalunya va liderar entre el juliol del 2015 i el setembre del 2016 el rànquing de les comunitats autònomes amb més processats i acusats per casos de corrupció, amb 303 persones a l'espera de judici o en fase d'instrucció. Aquesta dada suposa que els catalans, el conjunt dels ciutadans de Catalunya, la nostra comunitat autònoma, superi amb escreix la resta de les comunitats autònomes d'Espanya, doble la segona, que és Andalusia, en aquest cas amb 153 casos de corrupció, amb persones processades i acusades per casos de corrupció, i jo crec que és important, i em vull detenir amb aquesta dada, perquè aquí el principal problema que crec que hem tingut a Catalunya quant a la corrupció és el cofoisme, l'excés d'autocomplaença. És una crítica que la faig com a diputat de Ciutadans, però la faig també com a ciutadà de Catalunya. El cofoisme ens fa petits, ens impedeix progressar, considerar que tot ho fem bé, que tot el que passa a Catalunya és fantàstic i és sobretot millor que el que passa a la resta d'Espanya, és una de les grans noces que tenim en la nostra vida política. Jo recordo un dia que l'ínclit Salvador Cardús, membre de l'antic Consell Assessor per la Transició Nacional, un dels xiringuitos que va muntar l'anterior govern, que ara ha estat substituït per uns altres i per tant per això no cal patir, va dir literalment que la corrupció és una conseqüència de l'espanyolització de Catalunya de les últimes dècades. Caram, veiem que Catalunya és el territori, és la comunitat autònoma amb més casos, amb més processats i acusats per corrupció, sembla que aquesta espanyolització ha estat aclaparadora i entusiàstica. Lamentablement, només per allò dolent. Jo crec que, des d'aquest punt de vista, torno a dir que l'autocomplaença ha generat grans problemes a Catalunya. Considerar que la corrupció a Catalunya és un problema d'Espanya, és un problema que ens imposen forces foranes, és realment un plantejament surrealista que gairebé té caires patològics. A Catalunya ha governat durant gairebé 30 anys dels 40 anys que fa des de l'adveniment de la democràcia a Espanya un partit que és Convergència Democràtica de Catalunya, ara el PDeCAT, però que en definitiva és la convergència de tota la vida, el partit del 3%, que per cert fa poques setmanes hem conegut la notícia que ha estat expulsat del Partit dels Liberals Europeus, d'ALDE,
Precisament per les seves pràctiques corruptes, Calde ha considerat literalment incompatibles amb els valors i principis del partit. Avui, precisament, se celebra el Congrés Europeu d'Alde a Madrid i Convergència no hi serà. No hi serà per la seva irresponsabilitat quant a la corrupció, no hi serà, a més, per la seva supèrbia, considerant que, el que deia abans, que la corrupció era una cosa dels espanyols, com si no hi tingués res a veure amb nosaltres, amb els, concretament amb els catalans, i no hi serà, en definitiva, per aquesta oposició que hi ha entre el projecte liberal europeu i els seus plantejaments corruptes i de patrimonialisme de les institucions. Tanmateix, tot i la importància del problema de la corrupció, aquest Parlament encara no ha aprovat una llei contra la corrupció i de protecció dels denunciants com la que nosaltres portem avui a debat. És una llei que, evidentment, no la votarem avui, no s'aprovarà avui, però que és una llei que podria haver-se aprovat perfectament la passada legislatura quan Ciutadans va presentar-la. Ciutadans va presentar la seva llei i, de fet, la resta de forces parlamentàries, llevat de Ciutadans i el Partit Popular, van fer una altra llei que jo crec que totes dues poden ser perfectament conjuminables, poden ser perfectament compatibles i crec que sobre això hi hauria d'haver un debat que ens permetés tirar endavant una llei imprescindible, una llei que es necessita, que ja ha tardat massa, però que en tot cas mai no és tard quan arriba. Jo crec que estem encara a temps de fer entre tots plegats, perquè jo els confesso també que després de tanta crispació, després de tanta divisió, després de tants discursos abrandats durant aquests anys a l'escalf del procés, tinc ganes de fer alguna cosa entre tots plegats que valgui la pena, que interessi el conjunt dels ciutadans. I la corrupció, efectivament, és una preocupació del conjunt dels ciutadans de Catalunya. Des de Ciutadans fa temps que denunciem que el nacionalisme ha donat prioritat a qüestions que no són ni de bon tros prioritàries per la majoria dels catalans. Una d'aquestes és la corrupció. Però compte, jo crec que la corrupció no està absolutament deslligada del nacionalisme, perquè precisament el patrimonialisme institucional amb què ha governat Catalunya el nacionalisme català ha fet que alguna gent hagi tingut por a dir o a denunciar el que eren unes pràctiques corruptes que es venien a venir des de feia molts anys. El fet que algú et pugui assenyalar com a anticatalà pel fet de dir que Catalunya, el govern de Catalunya, hi ha pràctiques corruptes, quan parlàvem del 3%, ha fet que hi hagi hagut una omertà que realment ha estat, fa feredat pensar que a Catalunya hi ha pogut haver aquesta voluntat de silenciar els ciutadans o els funcionaris que hagin pogut denunciar aquests casos de corrupció. Des d'aquest punt de vista, jo vull recordar una escena, un episodi que es va produir en aquest Parlament no fa tants anys, va ser crec que el febrer del 2005, quan l'aleshores president de la Generalitat, Pasqual Maragall, va dir, referint-se a l'aleshores cap de l'oposició, Artur Mas, li va dir: "Vostès tenen un problema i aquest problema es diu 3%. En aquell moment, jo era un jove que acabava d'acabar la carrera de periodisme, o estava acabant, perdó, la carrera de periodisme, i realment m'interessava molt la cosa pública, m'interessava molt la qüestió política, i em va fer autèntica vergonya com a ciutadà de Catalunya veure l'espectacle que es va produir en aquest Parlament quan un president de la Generalitat deia el que deia i el cap de l'oposició li imposava, el combinava a retirar aquella declaració si no volia que li retirés el seu suport a una qüestió política que tenia a veure amb els seus interessos. Una qüestió política que per mi tenia una connotació nacionalista. Però en tot cas no entrarem ara a valorar si l'Estatut tenia una voluntat de continuar avançant en aquesta confrontació amb la resta d'Espanya. No entrarem en això, però el que dic és que quan un partit de l'oposició obliga, combina el partit de govern a retirar unes paraules perquè si no li retirarà el seu suport en una qüestió tan important, demostra doncs, que l'omertà, per desgràcia, s'havia apoderat de Catalunya. Més enllà del que comentava abans sobre el senyor Cardús, exmembre del Consell Assessor per la Transició Nacional, sobre el fet que la corrupció a Catalunya era culpa dels espanyols, que és una cosa que jo he sentit a dir per diversos polítics a Catalunya. Vull recordar també un vídeo que he trobat aquests dies quan estava preparant aquesta intervenció que em sembla paradigmàtic i que realment no té pèrdua, és impagable, és una joia. Es tracta d'un vídeo de 1991 en què l'expresident Pujol, en una entrevista a Antena 3, diu literalment, fa gràcia realment recordar-ho, que la corrupció és culpa de la picaresca espanyola. I ara alguns ens expliquem per què pocs anys abans l'havien nomenat espanyol de l'any, perquè efectivament com a corrupte, si realment la corrupció és una qüestió de picaresca, ell en sabia un niu.
Ciutadans va arribar a la vida política precisament per acabar amb les pràctiques corruptes. Va arribar a la vida política per altres coses, és veritat. Moltes vegades des d'aquest Parlament se'ns diu que vam arribar, alguns pretenen dir que per acabar amb la llengua catalana. No, no, al contrari. Nosaltres el que vam arribar és per acabar amb l'hegemonia nacionalista, que el que feia era generar una omertà sobre diferents qüestions, sobre la corrupció de Convergència, sobre el fet que molts ciutadans de Catalunya plantegen que el sistema educatiu, el sistema de llengües que hi ha a la nostra escola ha de ser un sistema plurilingüe, un sistema que, si més no, respecti el bilingüisme de la societat catalana i, en el millor dels casos, el trilingüisme, sense cap mena de voluntat de perjudicar o d'anorrear la llengua catalana. És una cosa que jo crec que els diputats de Ciutadans demostrem de forma constant en el nostre dia a dia, en les nostres converses privades, en la nostra vida pública, i crec que hem de començar a clarificar les coses. Ciutadans va néixer precisament per acabar amb la corrupció de tota mena que hi ha hagut a Catalunya durant tots aquests anys i que l'omertà nacionalista ha intentat tapar i ha intentat evitar que aquest debat fos una mica més porós i una mica més obert. De tota manera, aquell dia luctuós, vergonyós, en què Artur Mas li va exigir al president de la Generalitat que retirés les seves paraules, li demanava proves al senyor Mas. Doncs bé, les proves van tardar a arribar, però van arribar. 13 anys després, Convergència Democràtica de Catalunya era condemnada pel cas Palau a pagar 6,6 milions d'euros per haver-se lucrat a través de comissions irregulars en el cas del Palau de la Música. I ara, un any després, no encara, Convergència Democràtica ha estat expulsada per corrupció del Partit dels Liberals Europeus, com deia abans. En tot cas, jo estic convençut que els ciutadans de Catalunya, o que molts ciutadans de Catalunya, comparteixen la vergonya que jo i molts de nosaltres vam compartir en aquella sessió parlamentària de febrer del 2005, i crec que amb aquesta proposició de llei, juntament amb tot el que pugui venir de la proposició de la resta de forces, que estem absolutament oberts a plantejar esmenes, a parlar en ponència, a parlar en comissió, a fer realment una llei que és una de les lleis que interessen realment als ciutadans de Catalunya. Tornant al debat aquest, sí, efectivament, hi ha moltes coses que interessen als ciutadans de Catalunya que han quedat absolutament tapades i bandejades del debat públic a Catalunya per la voluntat de separar Catalunya de la resta d'Espanya. Aquesta llei que portem avui aquí al Parlament de Catalunya és una llei contra la corrupció, però és també, i per mi sobretot, una llei de protecció dels denunciants. És a dir, té com a objectiu posar en relleu la feina que fan els nostres funcionaris, que fan els nostres interventors, que fan els nostres secretaris, que és una feina fonamental per garantir la qualitat de les nostres institucions, de la nostra vida institucional i, en definitiva, de la nostra democràcia. Perquè quan tenim a la cúspide del nostre poder polítics, que no tots, és evident, jo crec que aquí s'ha de fer una crida a prestigiar l'activitat d'aquells polítics que amb honestedat fan les coses amb netedat, de forma absolutament reglada i sense intentar subvertir la llei. És veritat que hi ha hagut una tendència, una pràctica bastant estesa a Catalunya i al conjunt d'Espanya d'intentar passar-se, doncs, els reglaments, la llei, tot el que tingui a veure amb la legalitat, quan, per exemple, qüestions com la contractació pública, que ha fet que els funcionaris s'hagin vist en moltes ocasions en situacions realment incòmodes. Els funcionaris que denuncien pràctiques corruptes són autèntics herois. I jo crec que és el moment de posar en valor la seva honradesa, la seva honestedat, la seva valentia quan han hagut de denunciar casos que sabien positivament que amb aquesta denúncia es podien veure abocats a un menysteniment per la resta de la seva vida professional, i és molt incòmode, m'imagino que ha de ser molt incòmode, treballar en un entorn en què, per la teva honestedat, per la teva visió del món amb una certa lleialtat cap als ciutadans que, en definitiva, són la base de la democràcia, doncs et pugui acabar perjudicant. Jo crec que des d'aquest punt de vista estem davant d'una possibilitat important de presentar als ciutadans de Catalunya la idea que els diputats d'aquest Parlament som capaços d'arribar a acords per fer coses importants tots plegats, per fer alguna cosa junts, que diria Ortega y Gasset. Per cert, hi ha un últim element que vull citar, que és l'informe Greco del Consell d'Europa, que aquests dies s'ha citat molt per part d'alguns diputats de la majoria parlamentària nacionalista i fins i tot també per part del síndic de Greuges, i dic seu perquè va defensar única i exclusivament els interessos dels partits i dels ciutadans que defensen la causa separatista. Aquest informe Greco del Consell d'Europa s'ha de llegir amb molta profunditat. És un informe que, efectivament, jo com a espanyol us dic que fa un seguit de crítiques al nostre
nostre país, que cal entomar, que cal tenir en compte que hem de ser autocrítics, que no podem pensar que la democràcia espanyola funciona perfectament. És evident que hi ha crítiques. Ens diu que del darrer informe, de l'anterior informe, Espanya no ha fet els deures, però en canvi vull recordar una cosa. L'informe Greco cita textualment l'acord de legislatura, l'acord d'investidura al qual van arribar Ciutadans, amb Pedro Sánchez, que no va ser reeixit finalment, les nostres mesures contra la corrupció, per exemple, pel que fa al nomenament dels membres del Consell General del Poder Judicial, que ha de ser estrictament per jutges. Pels jutges i magistrats que conformen la judicatura espanyola han de nomenar els membres del Consell General del Poder Judicial. Són recomanacions en les quals aquest informe Greco posa en valor precisament la nostra proposta. Però diu una cosa que és molt important, que els vull recordar a tots els diputats de la bancada separatista. Diputat, se li ha acabat el temps. 10 segons. Que no hi ha dubte sobre l'alta qualitat del sistema judicial i penal espanyol ni de la forta vocació de servei públic i dedicació als jutges espanyols. Així que aquells que pretenen que la democràcia espanyola és una democràcia no homologable o de baixa qualitat, crec que han de començar a replantejar els seus plantejaments. Gràcies, senyors diputats. Gràcies, diputat.